Com comentava abans, nosaltres entenem els serveis socials com una estructura en el que li acompanya els serveis d'atenció primària, serveis especialitzats i altres serveis que tenen a veure amb infància, amb gent gran, amb salut, i en aquest sentit tot un seguit d'elements de salut, d'actuació comunitària, també són per nosaltres indicadors respecte a l'estat de la situació social de la ciutat. Per exemple, el Centre Jove de Salut Integral. El Centre Jove de Salut Integral, en el 2010, hi han participat 1.584 joves. Més alt que l'any anterior, amb uns resultats, jo penso que molt bons, en el qual ha augmentat important tot el que és l'atenció psicològica. No solament l'atenció ginecològica, l'atenció respecte a la salut mental o la salut sexual, sinó també elements de reforçament davant de situacions de crisi, d'atur, de preocupacions en els estudis que es vehiculen i de vegades poden generar patologies. Abans que generin patologies és bo de trobar instruments que permetin treballar en aquest sentit. En accions preventives, l'equip municipal de promoció de la salut, que treballa en totes les edats, ha arribat a un contingent de 12.800 persones. Des de l'Oficina Municipal d'Habitatge hem atès 125 persones en serveis de mediació, hem donat informació a 7.253 persones, hem tramitat 794 ajuts de llogater i hem adjudicat 102 pisos aquest any municipals a Guadiana, Masmesó, Plaça de Braus i en aquests moments hem també augmentat els pisos d'inclusió en 23 durant el 2010. Des dels centres cívics hem fet tot un seguit de cursos, activitats, que ha tingut un impacte en 18.710 persones. I des d'aquest 2010 hem consolidat durant tot l'any, vam començar a finals del 2009, el Centre de Distribució d'Aliments, que en aquesta situació de recessió ha atengut 3.125 persones, en concret unes 1.400 famílies.